A mig camí entre Espinosa i l'estació de Planoles veiem arribar el penúltim tren que va fins a la Tor de Querol. La 125 i la 123. I què dic jo, la penúltima? La última que puja avui a la Tor. I jo tiro cap a baix, cap a l'estació de Planoles.